Bé, jo crec que és una valoració que ha de ser positiva forçosament. Hem vist com hi ha un increment de l'activitat emprenedora a Catalunya, que seguim estant per sobre molt del que és la mitjana espanyola i la mitjana europea, o al nivell com a mínim dels països de més ingressos de la Unió Europea, i per tant aquesta combinació d'aquest ecosistema que nosaltres sempre potenciem i que diem que és la base per la qual les empreses volen instal·lar aquí i la gent vol tirar endavant projectes, doncs queda reflectit amb aquest estudi, de manera que un estudi que està basat en sensacions, en preguntes sobre les quals et llencen d'alguna manera a dir si tindries oportunitat o si tens possibilitats de tirar endavant un projecte emprenedor, doncs una de les coses que es valora molt més precisament és aquest entorn, aquest ecosistema que nosaltres en parlem sovint, de que permet aquesta capacitat de poder atraure tots aquests projectes, atraure talent, retenir talent i que per tant a partir d'aquí ser una de les zones punteres a nivell europeu en el món de l'emprenedoria. I Barcelona evidentment té un punt d'atracció que òbviament no té l'altra part del territori, i la nostra feina com a govern és intentar que aquesta activitat emprenedora no només es quedi circunscrita a Barcelona i la seva àrea metropolitana, sinó que s'extengui arreu del territori, on probablement no té aquesta potència o no té aquesta incidència tan forta que té aquest punt d'atracció que és Barcelona i Barcelona capital com a tal, però sí que és veritat que això és una tendència creixent dels últims anys i que nosaltres el que treballem és per intentar precisament això, intentar crear aquest ecosistema acollidor que permeti que encara vagi més enllà i que aquesta distància respecte a la zona europea, que és on nosaltres ens volem situar, i sempre dic el mateix, vull dir que intentar trobar la nostra posició en el món però tenint en compte el que som, i per tant no tenim aquest recolzament que podem tenir en altres països, però sí que Barcelona com a tal té aquest punt d'atracció i aquesta possibilitat de poder seguir creixent i que any rere any es demostra que anem a més.